El despreniment de retina, en les seves fases inicials, pot donar pocs símptomes. El pacient pot notar poques anomalies, però una anomalia característica és que al provocar-se aquest forat que dèiem, pugui veure unes taquetes en el camp de visió que es mouen, que no veia prèviament. Si el despreniment de retina es va progressant, arriba a un punt que arriba a afectar a la visió i arriba a afectar el camp visual. La forma de prevenir els despreniments de retina, en primer lloc, és fer unes revisions oftalmològiques normals, anuals, i especialment en gent que té més risc de tenir despreniment de retina, com són els miops, el pacient que té moltes dioptries, i també la gent que té antecedents familiars de despreniment de retina. A més, hi ha uns símptomes que ens han de fer alertes, que ens han d'estar alertes per intentar detectar el despreniment de retina el més aviat possible. I això són l'aparició de taques que no veiem habitualment en el camp de visió o inclús la pèrdua d'un tros del camp de visió. Els tractaments a la fase inicial el que podem fer és, si el despreniment de retina és molt localitzat o només hi ha un estrip, és amb l'aplicació d'un làser a la consulta cicatritzar el forat que hem vist a la retina. En casos ja més avançats hem de fer una intervenció. La intervenció pot ser per dins de l'ull, entrem a dins de l'ull i cicatritzem amb làser els forats que han provocat el despreniment de retina, o pot ser per fora, posant una banda de silicona que apreti i que faci que des de fora puguem tapar aquest forat.